veurem aquesta estructura, vale? Això sereu capaços de veure després allà, encara que... És a dir, una estructura geològica de ciclinals, anticlinals, que això està relacionat amb el que vam dir de l'esquinçament, és a dir, primer, abans de la formació del primer tenim un esquinçament de l'escorça i es depositen tots aquests materials d'aquí, que són materials de plataformes carbonatades. Plataformes carbonatades és el que hi ha a Florida, el que hi ha a... Això, plataformes carbonatades caracteritzen perquè són de mars càlids, sense que hi hagi rius, grans rius que porten sediments, sinó que són de ser aigües molt netes. Són aigües molt netes, a alta temperatura, i llavors els coralls aprofiten per calcificar i a part hi ha molts bioorganismes, hi ha molts organismes, com poden ser gasteròpodes, bivalves, cefalòpodes i tal, amb closca, i a part també hi ha algues, hi ha una gran quantitat d'organismes que fan plataformes carbonatades, és a dir, fan grans planes a prop de la platja, si nosaltres tenim la platja, llavors a partir de la platja ja comença ja tenim estructures d'aquest tipus. Són grans plataformes de carbonat càlcic, que les veurem aquí dalt, i aquestes plataformes arriba un moment que comencen a caure cap al talús, cap al fons. Llavors, a partir de certa distància, certa profunditat, ja no hi ha plataforma. Per què? Perquè els carbonats no precipiten. Llavors, en lloc d'haver-hi carbonat, hi ha margues, hi ha fangs. És a dir, no pot precipitar, els organismes primer que ja els coralls no hi poden viure, la pressió és massa alta perquè precipiten els carbonats, i llavors sempre són estructures d'aquesta forma, carbonat càlcic, i a l'extrem, és a dir, acaben amb una curva, un talús, i cap a l'extrem ja tots són fangs, aquesta és l'estructura. Llavors això, a mesura que va evolucionant amb el temps, aquestes estructures van creixent i fan aquests grans paquets de carbonat càlcic, que tenim aquests tres ponts, que tenim collagats, aquests blocs de calcàries i després de margues estan relacionades amb aquest tipus, amb aquesta gènesis. És una temperatura molt més alta que l'actual, és a dir, això que diem dels canvis climàtics. El canvi climàtic és molt habitual a la Terra. Sí que de vegades ens ho atribuïm a nosaltres, però és totalment fals. Que sí que nosaltres hi afegim, això és cert, nosaltres hi afegim. Però el canvi climàtic és molt natural i habitual i està relacionat amb la dinàmica de la Terra. És a dir, hi ha diversos moviments, a vegades estem més a prop del Sol, a vegades més lluny, a vegades tenim rajols de sol que va més inclinat, menys, és a dir, cada 20.000 anys, o hi ha cicles de 20.000 anys, que són els de Milankovic, us els ensenyaré en el camp, els veureu, que són canvis climàtics, cada 20.000 anys n'hi ha de canvis estacionals, després cada 100.000, cada 200... El canvi climàtic és normal en la Terra. Ara, ens ho atribueix a nosaltres, cadascú que cregui el que vulgui, però això estan enregistrats. I el que veurem és una estructura, és a dir, tots aquests materials aquí, tot el que veurem avui és de la primera conca, és quan s'esquerda la Terra, quan es comença a separar les plaques, és a dir, nosaltres a la Paleozoic s'han ajuntat totes les plaques i quan s'acaba això es comencen a esquerdar degut als fluids que hi ha per la Terra, degut als magmes, degut a l'estal, i es comencen a empènyer i es comencen a esquerdar. Llavors, les primeres esquerdes comencen per aquí. Llavors, què passa amb aquestes esquerdes? El que passa quan tu distensiones alguna cosa, es trenca i es comença a esfonsar. I es formen una sèrie de graons. I és això. Llavors, tots aquests materials estan dipositats en aquests graons. Quina característica té aquí? Que és una esquerda que comença, és molt petita, comença tal, i té uns mars petitons. Són uns mars que són molt petitons, però que absorbeixen molt sediment, és a dir, s'esfonsen molt ràpidament, i llavors tens uns paquets de sediment brutals. Tens 5.000 fins a 5.000 metres de sedimentació, cosa que en condicions normals, en un mar com actual, igual tens, en lloc de 5.000 metres, al mateix temps tens mig metre o un metre. Això és on van caient els sediments, es va esfonsant, i aquí generen uns paquets impressionants, un clima molt càlid, i uns micromars.